Tarragona està immersa en plena Santa Tecla. Encarem la recta final de la festa amb un ampli ventall d'actes. Molts els podran veure en directe aquest cap de setmana aquí a Tall12. Els deixem amb un recull d'imatges del que ja hem viscut. Bon cap de setmana i bona Santa Tecla.